tots estem exposats a que passi alguna cosa. I més, amb un... Miri, la Sagrada Família té una estructura vulnerable. Vulnerable. Què vol dir? Que, escolti, encara les voltes que tenim fetes, que estan a 45 metres d'alçada, i que ja fa... Des del 2000 que estan ja fetes, estan en perfecte estat, no ha passat res. Vol dir que ho hem fet bé. Doncs, a l'alçada de 45 metres hi ha trencadís. Ho podem veure, jo he demanat, es poden passar unes imatges, i veuran el trencadís. Qualsevol petit assentament pot afectar el trencadís. I et pot caure un tros de trencadís al cap, i allà dintre hi haurà gent. Escolti, això... Perquè, de fet, això quedarà tapat a partir del 2008 i el culte s'obrirà, per entendre'ns, no? No serà el 2008, tardarem el 2009, perquè això també ens retracem. Aquestes són imatges, Això és el trencadís. Això és el trencadís. Una peça petita així, si cau des de 40 o 50 o 60 metres d'alçada, al cap d'algú. I això pot quedar afectat. Per què? A part de que, suposant que no fes mal, que ja farà mal, el mur pantalla, perquè hi és una agressió i passarà a una distància més petita entre la que estem nosaltres dos dels nostres fonaments. Bé, però després aquesta defensa a la tuneladora li pot donar una trompada. Com que està sota l'aigua, si aquesta trompada ha fet unes fissures i entra l'aigua dintre del formigó, rovellarà el ferro s'expandirà, ho trencarà. Escolti, com pots anar a dir que no passarà res i que és segur i que serà totalment segur? No, no ens ho podem creure. I per tant, el que hem de fer és allunyar de la Sagrada Família, que és el que ja s'havia acordat. Ara, alerta, això no vol dir que hi ha una pila de gent, nosaltres patim, però hi ha una pila de gent que pateix. Molta. Això afectarà 900 cases, tot al llarg. Veuen aquí... Sí, aquesta és la pantalla. Però és que la pantalla està a tocar del temple. Fixi's que ja es veu que estem a 75 centímetres al túnel de la pantalla i a 1,70 m dels nostres fonaments. I tot això, aquesta ratlla, és al nivell del mar, perquè això està sota el nivell del mar i sota de la capa freàtica. I són sorres. Tot això, escolti, és una temeritat. I, a més, tampoc jo crec que aquesta bona gent que diuen l'AVE pel litoral potser se'ls hauria d'explicar per què diuen que no i no expliquen el per què. Què passa? Si una cosa no s'explica, home... Aquesta és una pregunta que fem reiteradament. Home, jo crec que s'ha d'explicar, no es pot dir no passarà res, per què passa? Expliqui'ns una altra cosa, Jordi Bonet. El projecte de la Sagrada Família preveu l'aixecament d'una torre central que ha de fer 170 metres, que és la més important. Aquesta torre, a més, és la culminació del temple, no? Aquesta és la més vulnerable de totes les torres, no?, de fet? Pot ser-ho més, i naturalment les que rebaran més són les de la Glòria, que estan arran. Miri, pesen 10 vegades més que les cases altes de l'Eixample. I a més, amb aquestes fotografies que hem passat, es veuen que n'he portat una, que hi ha les columnes, que són inclinades, que són molt esveltes, que això és el que admira tothom, és aquesta nova arquitectura que deien Gaudí, i que tothom ho ve a veure, aquí ja les veiem, aquestes columnes inclinades, que són d'una esveltesa extraordinària, amb aquestes voltes catalanes, que és una demostració que la volta catalana, que és una tecnologia antiga, mediterrània, que és molt vàlida i permet fer coses extraordinàries, no per fer cases de pisos, ni d'oficines, però per fer edificis singulars és fantàstic el que dona de si. I per això aquestes formes, que és Gaudí el primer que les fa servir, els hiperboloids, els paraboloids hiperbòlics, els helicoids, i fa una arquitectura que ell deia que era viva perquè havia de tenir color i moviment. Escolti, a quin ritme va? Tot això se'n pot anar a passeig. Vostè creu que això se'n pot anar a passeig si no es canvia el traçat? Ha de canviar-se el traçat. I si no, no ens entendrem i ens barallarem, que em va dir... És que ho dic perquè quan vaig entrar a veure el conseller, el primer que em diu, ens barallarem, jo li vaig dir, jo no en tinc cap ganes. Però si cal, sí. Escolti, la meva obligació és defensar una joia de la ciutat que, a més a més, ha estat declarat
bé de la humanitat. I, per tant, el govern d'Espanya, que és el que ho promou, té la responsabilitat de que no li passi res. Miri, ara, en aquest moment, portem ja rebudes més d'un centenar de cartes de professors d'universitats politècniques del món, no parlo de les d'aquí, del món, de més de 43 o 44 universitats en aquest moment, i n'anem rebent, dient que això és un disbarat. En tinc una, del professor Mark Schuster, que és professor de l'MIT i professor de política cultural urbana, que ha estat aquí fent classes, que va venir i es va passar un any aquí, va venir aquest estiu, i diu que si es fa això és un vandalisme. Escolti, quin paper farem al món? Aquí vulguem fer el savi. I què passa? Esperem que no passi. Jo també ho espero. Esperem que no passi. No cridem al mal temps, esperem que hi hagi seny. Que hi hagi seny. Que hi hagi seny i que si es fa l'obra finalment i no hi ha un canvi de traçat, es faci bé i no passi, no? I si passa què? Qui farà el ridícul? El senyor Quim Nadal ja no serà conseller, perquè quan passi això potser ja no ho serà. Ja ho veu. Escolti, però qui és el que haurà dit que sí? La ministra? Escolti, jo sé que hi ha gent important que els ha escrit, la UNESCO se l'ha d'escoltar i està en contra. Les acadèmies de Belles Arts d'Espanya també. Escolti, no fem disbarats. A quin ritme va l'obra de la Sagrada Família? A quin ritme de construcció va? Anirà en paral·lel? Vostè ara té previst veure què passa amb això abans de continuar tirant endavant? No, nosaltres continuem endavant. Ara, al fer això, bloquejarà les obres, bloquejarà el turisme, perquè vostè sap que és fer aquesta protecció que s'ha de fer per superfície, que anirà des de la meitat de la plaça Gaudí a la meitat de la plaça i tot ocuparà. I hem de treure, miri, només la terra que s'ha de treure, amb aigua i fang, aquesta terra, representa més de 1.500 camions grossos que han de treure de terra, i després l'han d'omplir de formigó, tot quedarà bloquejat. Escolti, quin paper. Ara ja, entre gent i gent que ja no hi caben, això encara que rebaran els hotelers, Anem a una altra qüestió, Jordi Bonet, que també preocupa a la zona, que és l'entorn. Gaudí havia previst que el parc al voltant de la nostra Sagrada Família seria en forma d'estrella i gaudiria d'un espai verd i d'un parc que avui hi ha edificis. Aquest és l'espai, vostè ens corregirà si no és això, però aquí tenim la nostra Sagrada Família i l'espai que hauria d'ocupar aquesta zona verda acabaria afectant illes on ara hi ha vivendes.